Un programa de tele a la ràdio fet per internet. Adolescents i Cat. Mai havia estat tan fàcil aguantar 30 minuts. Amb en Roger Carandell, la Juliana i en Joan. El programa que mai guanyarà un Ondas. Bona nit, benvinguts a Adolescents i Cat. Joan i Juliana, com esteu? Bueno, mira, tu. Anem fent-ho. No, esteu-me, ja. no. Bueno, L'edat, depèn suposo, del també. dia. Un dia bons, dies dolents, dies de tot. No es pot estar sempre bé. Tot pesa, Carandil, tot pesa. Sí, molt bé. A veure, hi ha gent al món que en lloc de nom i cognom simplement tenen dos noms. Alguer Miquel, Núria Feliu, George Michael, Miquel Martí Pol, tres. Sí, aquest. Bru Esteve, Anna Gabriel, Joel Joan, Ferran Adrià, Maria Mercè Marçal, tres també, i un llarg etcètera d'estrelles. Són uns escollits, són gent especial i són molt i molt difícils de trobar. Complint amb la norma dels noms, la nostra convidada d'avui és una exitosa actriu i model escandalosament jove. Amb una carrera meteòrica, ha estat protagonista de les de l'hoquei i té milers de seguidors a les xarxes. Donem la benvinguda a ICAT, a Catalunya Ràdio i al 33, a la il·lustríssima Mireia Oriol. Olé! Jolín, quina presentació, no? Estem en aquest mot, perquè vegis. A tope. No, ens ha anat bé això perquè hem pogut fer un recull i exercitar el cervell buscant persones que tenen dos noms. Bueno, dos noms, nom i cognom, però que semblarien dos noms. Això ho ha preparat en Bru Esteve, que és una persona que es deu sentir molt representada per això. Com estàs, Mireia? Bé, molt bé, molt bé. Us he de dir que Mireia Oriol mai m'havia agradat, El segon nom aquest d'Oriol, m'ha costat. Per què no? M'ha costat, no sé, m'ha costat. Però molts cops em deien Oriol de primer, saps? Com que dius, vols dir? Però sí... Però millor Mireia Oriol que Mireia Pérez, amb tot el respecte a la Mireia. Mireia García. Sí. Perquè Mireia És que Pérez tot el que està aquí. sigui Pérez García Rodríguez, home, Bueno, home, aviam. vull dir que n'hi ha Normal. moltes, que n'hi ha moltes. Sí, exacte, que no saquen. No ho diem perquè siguin noms castellans. Ho diem perquè n'hi ha molts. Abans de posar-nos-hi hem d'enviar una abraçada molt forta perquè està malaltíssima. La Dèlia Brufau, companya teva, amiga teva, s'ha posat malalta, no pot venir. En fi, des d'aquí petons, abraçades. Bon rotllo amb la Dèlia, segur que està malalta. No, superbé. Si no està aquí és perquè la veritat està supermalalta, perquè la tia és una fortota que no falla mai. Totes, perquè per gravar-les a l'hoquei matineu molt. Moltíssim. Ara en parlem. Tenim la de guanyar i assumir, I finna go get it. I si estem juntes, No sé bé, parlem dels horaris que feu a l'hora de gravar, si us lleveu molt d'hora o no. Aquests ja esteu de promo ja de la segona temporada de les de l'hoquei i pel que hem pogut llegir, en aquesta nova temporada arribaran factors externs que poden fer perillar l'amistat i el companyerisme de la Minerva. És cert o no és cert? És cert. És una temporada molt més adulta, jo crec, i els conflictes recauen més en els personatges individualment i menys en el grup. Llavors hi ha una desunió per poder construir-se una mateixa i trobar la unió un altre cop. Com parla? També dic una... Sí, he parlat molt bé. No, dic, uau. T'ha quedat molt bé. Jo estava pensant, que maco, el nom de Jo no he Minerva. entès massa què passarà, però dic, uau, aquí es lia part amb el que acabes Jo he de dir. entès perfectament què passarà. Val, molt bé. t'explico. No facis spoiler. Sabem que la Lorena, que és el teu personatge, torna a casa del seu viatge abans de temps per raons que no s'acaben de saber. Podem donar alguna pista, alguna mica de Un mini spoiler? spoiler. Mini. A veure, és que és bastant spoilaco, si dic això. Llavors, jo diria que la Lorena torna sent menys egoista, perquè li ha passat una cosa que de cop l'ha fet empatitzar molt amb els altres i voler cuidar els del seu voltant. A partir d'aquí, maquineu vosaltres mateixos, que és el que ha pogut Que passar. està dient moltes coses, però com superabstractes. També ens podem esperar a veure la sèrie, que també... També, però ja que la tenim aquí, és normal intentar rascar una mica. Sí, s'ha de rascar sempre. Ei, dones, què passaria si un dia s'alçarem? Si trencarem els barrots, si plenarem les garrafes, els deixaríem a tots plegant garrofes, que ja és hora que deixem de manar. A veure, centrant-nos en el teu personatge, la Lorena. Hi ha la Lorena de la primera temporada, la de la segona. Tens alguna predilecció per una de les dues? És la mateixa? No ho és? La veritat és que tots els personatges han canviat moltíssim aquesta segona. De fet, jo crec que la gent pensarà en plan what the fuck, saps? Han fet un salt molt adult, però crec que és molt interessant i jo diria que la Lorena d'aquesta temporada és més semblant a la Mireia. Llavors,
s'ha apropat més a això, a ser adulta i a resoldre els problemes d'una manera més adulta, i això m'ha fet empatitzar molt més amb ella a nivell com racional. Clar, ha coincidit que s'assemblés a tu o creus que els guionistes i la direcció de la sèrie a vegades us coneixen i diuen va, mira, la farem anar cap allà una mica? Jo crec que sí que pot ser que passi això, perquè tots els personatges, o sigui, sempre els hi passen històries diferents a la teva vida, no? Però sí que és veritat que hi havia moltes coses. Jo, per exemple, a la meva vida dic molt Titi. I a la temporada passada fèiem servir molt Titi, no? Jo tot el rato deia com Titi, Titi, Titi. I això s'ha quedat ja com guinyo tot el rato, en plan, diem Titi a tothom, i estava escrit en el guió. Vull dir que... Titi, dius aquí, va. Ella vol dormir dalt d'un Ferrari, rari, comprant polles de vodka fins que l'alcohol s'acabi. Escriu el joc sagrat i fugar-se fins a baix. 31 Fam, es comenta, s'ha vist que hi haurà cameo amb 31 Fam aquesta segona temporada. Cantaran amb la Dèlia? Ai, ara això no sé si és un spoiler o no, és un spoiler, saps? Feu diferent. Saps què passa? És que hem rodat tan separades, que jo no sé exactament què és el que ha rodat la Dèlia amb aquesta gent. No? Sí, podríem dir que tu miraràs la sèrie i et sorprendràs igual que nosaltres amb la resta de trames? Segurament. O sigui, hi ha un punt que m'he desconnectat de... O sigui, a la Natàlia Barrientos, la Berta, l'he vist 3 cops al rodatge, potser, 4 cops, perquè és com... O sigui, les trames s'han separat completament. Llavors sí que, per exemple, amb el Nil Cardona he rodat moltíssim, amb diferents gent he rodat molt, però hi ha altres persones que és com... Hola, adiós. Per tant, quan tu tens els guions et donen només el del teu personatge o veus el guió general de la sèrie? O et fan un resumillo de la resta? Perquè ara tu potser pots no saber de què va això. Un resumillo, ben meu. No sé, pregunto. Més o menys passa això, va, fes veure què tal. No. Ho veus tot, tu? Tots, o sigui, clar, depèn del personatge que tinguis, però normalment sí, o sigui, sempre si estàs com un personatge que està en tota la trama, no, pues sí que et passen tots els guions. I també va bé, perquè també t'ubica tu en quin punt, no? Perquè si tot és superdrama, pues vaya avorrimiento. O sigui, totes han de pillar com tonalitats diferents, perquè si no... Vale, i un altre dubte. Endavant. Clar, els rodatges es fan separats, entenc que no es roda en absolut per ordre, sinó com per un tema d'horaris, quadrar un munt de coses, en plan, tal, aquestes coses ho tenen. Els guions te'ls donen un principi tot el guió de tota la sèrie, en plan llegida, com si fos un conte, te la deixes tota, i llavors pels dies que has d'anar-hi t'aprens la cosa, m'explico? Sí, que complicat, és que em faig un lío només de pensar-hi. Molt interessant. No, o sigui, tu et passen els guions sencers com si fos una història de principi a fi. Una novel·la. Una novel·la. Llavors tu llegeixes allò, i aquest any ha sigut molt, molt interessant perquè hem tingut a la Yasmina Rincón i a l'Aida de Sàrrega amb nosaltres fent de coach i ens van fer uns arcs de personatge, que això l'any passat ja ho vam fer. Què vol dir un arc de personatge? Un arc de personatge vol dir com... Bueno, o sigui, tu apuntes totes les teves seqüències on tu estàs i et fas tu el teu propi arc, separat del que li faci pues, a l'Emma, a la Berta, o sigui, simplement és la Lorena. Tota la teva història junta... Exacte. Val. Llavors és com capítol 1 i tens tot l'arc, capítol 2, tot l'arc. Llavors això va molt bé perquè, òbviament, tu t'has llegit tota la història i ets conscient de què li passa a tothom, però sí que al final, quan estàs rodant, rodes lo teu, llavors tu has estat molt ficada en d'on vinc, on vaig i tot plegat. Mireia, 2 coses. Fred i matinar. Us heu trobat aquests dos hàndicaps en aquesta nova temporada. T'obsessiona el matinar, eh? Sí. Què passa aquí? Pensa que aquí comencem a treballar molt tard, que no, això de matinar a nosaltres ens explota el cervell. No sé pas què és, ja. Li preocupa molt. A quina hora us desperteu? A quina hora graveu? Molt d'hora, però... Molt d'hora vol dir que hem anat anant des de les 5 del matí... Quina ansietat. Però ens estem passant, home. Fins a les 6 i 20. El màxim tard jo crec que normalment a les 6:45. Però això quan entràveu? O sigui, això ens recollien a casa. Ves. Mira, a quina hora t'havies de llevar, digue'ns? Clar, no, jo he après a fer les coses mega ultra ràpides, llavors jo amb un quart d'hora m'aixeco i estic a baix esperant. O sigui, un quart d'hora. Però què és? Per un tema de llum, que el director és un tio de matins i vol deixar un llestit per anar a buscar els nens al migdia? Com va? És que depèn. O sigui, jo crec que ho fa... O sigui, a mi m'anava bé, perquè al final t'aixeques a aquesta hora i sí que les primeres seqüències a vegades són una mica dures, en plan, has d'estar com despertar-te de cop, però sí que acabes d'hora. O sigui, a les 5 estàvem a casa. Bueno, mentida, a les 5 i mitja estàvem a casa. He de dir-te que si comences a les 5 del matí i acabes a les 5 de la tarda, ja pots acabar d'hora, que necessites la resta d'hores del dia per estar tot el rato dormint i tocant-te la figa, home, no pot ser. Sí, però, jolín, s'agraeix, perquè arribaves a casa encara, no sé, vas a berenar, no vas a sopar. És de dia... Quedaves, encara tenies energia per anar a quedar amb les teves amigues per fer una cervesa? És que no... A vegades sí, depèn. Quina vida, quina vida. A veure, una cosa que veig que aquí està preocupant molt i no l'entenc. Una obsessió amb el tema del fred.
Què vol dir? Que fa fred al matí? No, perquè jo he vist Insta-stories d'aquesta gent amb mantes com si estiguessin al tercer món, pràcticament. Heu passat fred amb aquesta segona temporada? Fa molt fred, sí, fa molt fred. Però a on? A veure, un moment, a on? al poliesportiu feia més fred a dintre que a fora. Però jo crec que és perquè l'edifici és supergran, llavors era com... Sí, però ens han cuidat molt, O sigui, ens han donat moltes mantes i molts abrics i tèrmiques. Jo era la Missis tèrmica, Sí, però mira, jo aquí no veig dues persones. En veig una, perquè l'altra s'ha posat malalta. Casualitat? Clar, i s'ha posat després de gravar-ho tot. Si la sèrie és 4K, podríem veure pell de gallina als personatges, potser. Bueno, podria ser. Mogolon punta tot el rato, Podria allò ser, ben això. tu, home, quina Podria cosa. Molt bé. Bueno, és un tema, veig, que preocupa més també aquí a la taula que amb ell, el tema del fred. En tot cas, en aquesta segona temporada hi ha nous fitxatges, hi ha un bon conegut teu, en David Solans. Heu coincidit amb algunes escenes o no? O també és spoiler? Heu interactuat? Alguna vegada. Poc, però alguna vegada. Però qui és? Quin personatge fa? És que jo estic, de veritat, amb una intriga és que, clar, no jo entenc. això no sé si ho puc dir, no? És que de cop i volta... Vale, jo crec que fas la meva aposta, vale? Sí, ell fa de Ricard. Vale, Fa no de fem Ricard. Tenim- És l'únic que puc dir, crec. 3 preguntes, dues preguntes que pots respondre sí o no. D'aquestes. Sobre el personatge d'en David, sobre el teu personatge. Juliana, o Joan. Vale. Heu de llegir el que diu aquí. Compartiu moltes escenes i a la resposta... Ell No. té tico amb algú? Un moment. Com? Si compartim moltes escenes, no. Ell té tico amb algú? Què vol dir? Sí, Té una mica de... Tico. Sí. Tico. Vale, faig la meva aposta. Jo penso que tindrà tema amb la Berta. Ja està. Jo llenço aquí, a veure si es fa realitat. És la meva aposta. Òbviament No no, diré res, no eh? confirmaràs ni desmentiràs. Fantàstic. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. Ooh. A veure, un altre tema sobre spoilers. La temporada 2 té un final tancat o dona peu a una tercera part? Tampoc deus poder contestar, però... Té un final... és una vuelta de guión. O sigui, té un final que mireu-lo. Aquesta tia s'està passant. Té un final, que mireu-lo. Ja està tan Està pansa. fantàstic, És que aquesta gent de TV3 estan preparant una campanya i els han dit el que han de dir, perquè us T'imagines? calleu tots. Hi haurà tercera o no? Té un Molt bé. final, però mireu-lo. Ojalà hi hagi tercera. Això puc dir. A veure, la sèrie va néixer com una sèrie de TV3, però ara es pot veure a tot el món gràcies a Netflix. Com has notat aquesta incorporació a nivell personal? T'ha afectat el moment que salteu a Netflix? Has notat alguna cosa? No física, però vull dir, Instagrams, algú t'ha dit coses d'altres països... Te'n vas a Londres i et paren. Sí. La veritat és que no ha sigut tan... O sigui, ha sigut com... O sigui, jo no m'he enterat gaire, la veritat. O sigui... La de Netflix, no ho has sentit a dir això? No, de fet, nosaltres ens fèiem conya. Hi ha un vídeo penjat a les xarxes que fèiem conya. Però, no, o sigui, ha sigut algo més que... Sí que ens arriben missatges a totes, sobretot de Brasil. És curiós, però... o sigui, jo crec que... O sigui, ho percebo com... Que no sé, que no a la meva vida normal yo sigo yendo en pijama a sacar-me perras, saps? Vale, perfecte. El perfil oficial de la sèrie sí que és veritat que hem vist que ara està en castellà, ha passat de català a castellà. Heu rebut algunes crítiques? Algú us ha dit botiflers? No, però sí que hi ha gent que a vegades demana per què. Si ens escriu demanant, sí, el motiu d'això. Llavors, bueno, pues, normalment abans contestava sempre i intentava explicar, però ara penso, bueno, mira, a veure, pues no sé. Busca't la vida, xaval. Tampoc tinc per què donar-te explicacions a tu. Tampoc ho has fet tu, això. No ho he fet jo. Això ho han fet. A més, la veu de la Lorena al doblatge també és interessant, llavors. Oh, va, mira, parlant de doblatge. La sèrie s'ha hagut de doblar al castellà, òbviament. Tu no t'has doblat a tu mateixa? No. Fa estrany que un altre posi la teva veu? Mira, vaig poder decidir si volia o no, però és que a mi no m'agrada gaire doblar. No t'agrada? No disfruto gaire. Llavors, què passa de doblar? Havíem preparat una Vale. una No cosa. passa res, ho faré. Val, perfecte. Doncs era això, tenim aquest fragment que ara s'estava començant a reproduir. Vale. És que aquí el tema de doblar ens com pensem que ha de ser molt guapo, perquè a vegades veus documentals, reportatges, i veus els actors de doblatge allà, com estan doblant i tal. Bé, aquest és un fragment superconegut de Maria la del Barrio, de l'any 1995. L'escena original seria aquesta. La podem veure.
Val? Pobra noia, que està desquiciada. És un fragment, i ens hem passat la tarda intentant doblar aquestes imatges. Però hem agafat i ho hem traduït a com seria si això s'estrenés a TV3 i fos un català perfecte. Si et sembla, anem a fer una lectura de guió, que és una cosa que feu, suposo... Una lectura a la italiana. Les actrius... Oi que es diu així? Vale, la italiana, Vale. O sigui, endavant. Primer ho llegim per familiaritzar-nos i tal. No podré, tio, vale. Us padré? Us padré que cardes petonejant l'escarrada. Aleshores era d'aquest pàmfil de qui estaves encaramelada. Execrable. Tullida. Del meu audal. Mal llamp et fes miques quan li posares els ulls a sobre. I bé que ho feres. A veure, una cosa és català correcte i l'altra cada cop estiguem parlant amb el català de Ramon Llull. És que sembla pastorets, això sembla... Per favor. Això és català antic. Això era català? Padré, que cardes petonejant amb l'esgarrada. Aleshores, va. Molt bé, val. Ara et demanaríem, sisplau, que ara que ja l'emoció, no? interioritzat i tal, tornem a posar les imatges i poses la veu en el to que tu creguis. Jo crec que ha de ser una mica... Desquiciant, intentant dir el que hi ha en aquest paper. Però escoltaré la veu al mateix moment? Vale, millor. Sentiràs la veu d'ella? Sí. No. La vols sentir? Podem fer-ho. Podem fer-ho. La podem sentir baixeta, no? Diguéssim, estic parlant com lent perquè ho preparin. Vale. Val? Molt bé. Doncs, efectivament, sentiràs la veu original una mica més baixa i tu a sobre per pillar el to. Em sembla bé. Vale. Nois, sí? Maleïda esgarrada. Vale. Ai, però ajudeu-me, vale? El que vulgueu dir. Vale. Us padré que cardes petonejant l'escarrada. Aleshores era d'aquest pàmfil de qui estaves encaramelada. Està bé, perquè això és una embarcada. No està bé, Mireia, no està bé. Mireia, hem de tornar. Tia, sort que no et vas doblar tu mateixa, perquè imagina't tu. Per favor, no hauria de ser la convidada, Home, no, imagina't l'escena de Netflix. I tornem. La primera part està bé. Ho tornarem a posar. Tornem a intentar. Ho tornem a intentar, vale. Otra oportunitat. Us padré que cardes petonejant l'escarrada. Aleshores era d'aquest pàmfil de qui estaves encaramelada. Exacte. Del meu audal, l'última. Mal llamp et fes miques quan li posares els ulls a sobre. I bé que ho feres! Gràcies, Mireia. És que és difícil imitar aquesta molt senyora. xungo, El molt maldit xungo. Aliciada, tio, és al·lucinant. Maleïda esgarrada. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. Ooh. Has passat el més difícil. Ara ja són preguntes més aviat normals. El que sí que és veritat és que les que vindran ara no les hem fet nosaltres, sinó que les ha fet l'audiència. La veu del poble. Proletariat, aneu al metro. Ja deu saber com funciona aquesta part del programa. Jo faig de simple portaveu de la nostra audiència que et fan preguntes com la següent. Vale. La Maria Garcia et pregunta: què preferiries, anar sempre amb sabates o sempre descalça? Sempre, Pensa dormir amb sabates o entrar a un policlín descalça? Dutxar-te, Vale, sabates. sabates. Tindries menys És que el fred. policlín descalça no m'ho he És vist fort. gens Un clar. festival, campa de jove, pa. It's Júlia pregunta: us heu dedicat a algun esport durant la vostra vida personal? Jo, bastants i bastant malament sempre. Patinatge artístic i natació sincronitzada. I sempre fatal. Natació sincronitzada, Anaves poc sincronitzada, sí, potser? anàvem fatal. La Martina _Caret et pregunta: com us veu entrar al càsting i com va anar el càsting? Jo em vaig entrar al càsting pel repre, diria, però crec que era obert, ara no me'n recordo. Pot ser que estigués com més obert. I com va anar el càsting, pregunta? Sí. No. Home, devia anar bé. Bé, doncs sí. No, de fet vaig sortir al càsting i vaig pensar, tia, de puta madre, saps? En plan, molt bé. Arriba, és lliure? Recites el que t'has preparat a ens vam casa? fer un monòleg, que érem totes igual, a més, en plan, un monòleg com el que fa la Emma al principi en el programa Tot es mou. Sí. I després ens van fer cantar, que això ja va ser com... Per què t'han fet cantar? Per veure si... Per l'Emma, suposo. Cantes bé, tu?
No et farem cantar, Vale, doncs no gaire, la veritat. Bueno, no pateixis. La Jazz 1763 et pregunta, quan esteu gravant una escena sexual, com se sent? Per mi són de les més... O sigui, no diré fàcils, però sí que són bastant... O sigui, si tens sort de que estàs corrent amb algú que et portes bé, saps? Crec que són bastant... Ok. En plan, tothom és molt respectuós, ningú se li ocorre fer res que et faci malament, saps? Que altres vegades, amb altres seqüències que són més normals, com si diguéssim, en plan, la gent no té tant en compte, saps? Aquí és com... Hi ha poc diàleg, a més, no has de memoritzar gaire. No? Bueno, jo aquest any he tingut alguna que, madre mia, Parlava molt, ella? Uf, hi ha una molt complicada que jo, bueno, em vaig morir bastant, allà. Aquesta segona temporada? Sí. Ai, quina intriga, prou ja. Una que era molt parles- dramàtica, però previ hi havia marro i post hi havia marro, però al mig hi havia un monòleg super dramàtic. Ui. I això... Bueno, va ser un curro, allò. Sí, sí. Estarem atents. L'Anna Seto / et pregunta, Mireia, puc ser la teva gossa per viure amb tu i el David la resta de la meva vida? No, la Pipo és insubstituïble. No, sorry. La Miss Wave 06 et pregunta, buah, és molt raro, però la Mireia quasi m'atropella amb el David a Argentona. Ho vaig passar fatal. Què? No estic entenent, la trama, jo fa estona que m'he perdut. Mireia, es veu que- condueixes? Sí. Has anat algun dia a Argentona? Visc a Argentona. O sigui, els meus pares són de... Però com que he atropellat tal? Però quan hem fet A la Miss això? Wave 06, pregunta-li a ella. Ah, pobra Miss Wave. Que no Encara com està podent escriure No aquest respectes missatge. els passos de No, peatons. fa una setmana que condueixo per Barcelona i, o sigui, és xou, és xou. Millor que ens quedem al Maresme, un molt bon lloc. És xou, sí. I ara tenim les preguntes bonus. Que la primera va una miqueta relacionada. El Toni Boix et pregunta, alguna vegada has tingut problemes amb la llei? Els tindrà aviat si No. segueix conduint així. Crec que... No, ai. Ni una multeta? Ja arribarà, ja arribarà. Sí, de pàrquing, sí, zona blava. Multa amb el meu germà l'altre dia, sí. Perquè vam fer una infracció a la... Ah, mira. Argentona? Punts? Conduïa ell, crec que no. El Marc Martín ens pregunta, alguna vegada has vist un partit de hoquei sencer? Resposta Que ho digui, correcta. que ho digui. Sí que l'he vist. He vist, Sí. Qui He va vist guanyar? la final, Palau. Ah. Com van quedar? Van quedar... És molt difícil Inventa tu. recordar-ho, perquè queden No com sé. 46... Vull dir, Però que estem parlant de hoquei, no de bàsquet. que hi ha molts números, que sí. Per favor, perquè hi ha el temps, la Que hi ha part i molts tot, números, home. que hi ha molts números. No, que sí que ho hem vist, Ho hem vist. A més, no vaig anar sola. Estàvem allà, la Natàlia... O sigui, que et van obligar, una mica. No, perquè era una final i ens van convidar els de Palau a anar-hi. I el Manlleu també, o sigui, era Palau Manlleu. Ho podeu comprovar l'any passat. O sigui que, bueno, podeu comprovar-ho. Ho mirarem. Et creiem. Fins aquí la veu del poble, senyores. Cada nit a les 10, un programa per a tothom. Fins i tot per la gent que escoltava el backup. Adolescents i Cat. Això sí, Cat, Catalunya Ràdio i també el Canal 33, avui parlant amb l'actriu Mireia Oriol, Vetusta Morla. T'agrada? M'encanta. S'ha sentit un aquí. Maldita Nerea, t'agrada? O sigui, no els escolto tant, però sí. Tant, molt bé. És que No et molesten. jo vaig preguntant No, però- perquè no he trobat ningú que li agradi molt. Jo estic molt amb tope. Ja, jo és que Vetusta és com... No sé. Totes sí, aquelles no, cançons i tant. repeteixes i no et canses. Molt bé. A veure, parlem d'altres projectes a banda de les de l'hoquei. Has estat, o no sé si estàs rodant una sèrie Astúries i n'ets la protagonista. Això es pot avançar algun detall? No puc dir res. Molt bé. Els càstings de sèries són durs, ja n'hem parlat, també. Hem llegit en una entrevista... Què passa? Que ens estem menjant el temps i en Carandella no sap ni... No, Està perquè nerviós. he pensat, dic, anem a provar de preguntar això i he vist que no em podia parlar i que La Mireia podíem està... perjudicar. No, no et dona ni una mica d'informació de res. Puc dir que, o sigui, que aniré a rodar-lo i que és un projecte molt guai, que I que estic se molt viene. orgullosa, que se viene. per viure amb tant de secretisme? Pues no ho sé, és que això en realitat tinc unes ganes de compartir-ho que, o sigui, m'està costant la puta vida, en Sí, sèrio. però que no et costi la feina, no t'apretarem més. Hem llegit en una entrevista que en David i tu estàveu preparant una obra de teatre, no sé en quin punt la teniu, que es diu Mimi Loves London. Sí. L'has escrit tu? Sí, és una història meva personal, Sí? ficcionada, Sí. òbviament, però sí, l'he escrit jo i el David també ha col·laborat molt. Estrenareu, tenim data, any?
Hem acabat el text diumenge passat, Sí? l'última versió, o sigui, és fa poc. I, o sigui, fa molt de temps que tenim molt... O sigui, que estem ja movent aquest projecte i tenim moltes ganes els dos de fer-lo i tenim pensat, ojalà, poder-lo estrenar al gener del 2021, perquè jo ara marxaré, llavors es queda això una mica paredat. Hosti, encara falta un munt, falta un any. Us convidarem, sí. Però serà guai, A veure si estarem vives. Còpies de seguretat en el Drive, en un pen, a sí, diferents quin llocs, no? Perquè si s'esborra aquest Word... No s'esborrarà. No O sigui, s'esborrarà. no. Ja el tinc imprès, o sigui, el vam acabar i el vam imprimir. Molt bé. Com ha de ser. Perfecte. Recte final, tu has estat aquí, saps que has de respondre l'interrogatori íntim. Ai. Interrogatori. Ai. Mireia, jo ja sé que ja no t'he d'explicar res perquè ja saps com funciona, però de totes maneres vaig a fer-te una sèrie de preguntes que fem a tots els convidats i convidades que passen per aquest programa. Les has de respondre de la manera més ràpida, més clara i més concisa possible. Vale. Per favor. És que queda tan clar quan ho dius. Qui és el teu crush? El David. Amb qui vius? Amb el David, la Júlia i l'Albert. M'agrada molt quan la gent diu amb qui viu i diu noms ràndoms i tothom fa sí. Ai, la molt bé, Pipo, l'Albert, també. l'Albert molt maco. Quants cops et dutxes a la setmana? Molts. Cada dia. Malament per la pell, molts cops, bé, és igual. Verd, àmbar o vermell, sent aquest el semàfor de la teva disponibilitat sexoafectiva. Verd? No sé, què vol dir això? Què és aquesta pregunta? Te'n recordes a les festes aquelles de semàfors de discoteca que la gent es ficava un color verd aquí si estava disponible? Mireia, verd, estoy disponible. Àmbar, és complicado. Vermell, estoy pareja. Àmbar. Últim llibre que has llegit. Estic llegint Los Asquerosos i l'últim... merda, no me'n recordaré el títol. Bueno, Los Asquerosos. Los Asquerosos ja ens va bé. Qui és l'última persona que has buscat a Instagram i volem que treguis el mòbil? Pues el tinc allà al mòbil. Per favor, I Budó tant, Esteve. el nostre equip de És aquest d'aquí sobre. Mentrestant... Este que cae. Molt bé. Volem que ho busquis per tal d'assegurar-nos mira, que no ens Ja us dic qui ha estàs sigut. enganyant. La Júlia Peguera. Portes allò... I sabem per què. Volem de totes maneres que ho comprovis. Ho comprovo. I no t'enduguis el mòbil gaire lluny. La Júlia. Perquè ens has de dir l'última conversa de WhatsApp, última frase que has rebut o has enviat, ojalà sigui un àudio, és el que més espero en aquesta vida quan m'hem convidat. No cal dir el nom de la persona. Vale. No El cal meu context. germà, el Gerard, ho podeu comprovar, Sí? Sí? que posa vamos, hòstia. Oh! Molt bé, és una, Vamos, una joder! actitud que jo penso que està bé de tenir. Vamos, vale, seguim. Quant temps fa de la teva última relació sexual? Ai, Lloc més estrany on has practicat el sexe? no sé, un bosc? Bé, està bé. Sí, ho jutgem. No, ni bé ni malament. Respon Ni i mal ni vos. això. Perdó, jo és que des de que va venir Taburete i em va dir que havia fet l'amor en una llanxa inflable... En una no sé moto què. d'aigua. En una Una moto moto d'aigua. Però Clar, Taburete- és que un bosc què és, Que t'hauré saps? fer un bosc... Bé, és igual, va. Bé, és igual. Va, no Si jutgem. volem sentir de qui era aquella moto d'aigua. Va, queda 30 Nostra segons. era la moto d'aigua. Última pregunta. Últim cop que has plorat. Tenses. I no en la ficció, eh? És que ploro cada dia jo, Com ha eh? de ser? Clar que sí, depurar. Avui he plorat. Però és que ploro sempre, o sigui, no... Sempre, o sigui, Per això tens aquest ploro. cutis. Pot ser, no sé. No, i tant, ja t'ho dic jo. Ja està, Juliana? Sí, perdó, fins aquí l'íntim. Mireia, moltíssimes gràcies per venir. Et seguirem, mirarem la sèrie per saber si hi ha tercera temporada. Si no, molta sort amb els projectes personals. També et vindrem a veure al Gràcies. teatre perquè t'has compromès. Sí, veniu. Vindrem. I fins aquí el Convides? programa d'avui. Gràcies per ser-hi a tothom. Adéu. Adiós. Ei, dones, què passaria si un dia s'alçarem? Si trencarem els barrots, si plenarem les garrafes, els deixaríem a tots plegant garrofes. Que ja és hora que deixen de manar, que la igualtat és una cosa que no cal demanar, que és pa cagar-se, és pa no torcar-se, que és patriarcal, cal enterrar-se, que estic cansada de veure la mateixa escena. Ell la domina ella. Quin fàstic, la tele és un càstig, un món fantàstic, però no sóc de plàstic. Ja si estic i veig les coses clares, al tinder de pobresa si tens...